Benvinguts i benvingudes, tots i totes, gràcies per venir un cop més a aquesta presentació del cartell, aquest any aquí a les Terrasses de Palau Falguera, que em sembla que és un molt bon lloc. Avui fa bon dia, i bé, per que no sapigueu a què heu vingut, avui veniu un parell o tres de coses, d'acord? La primera és el gran misteri que tenim aquí darrere, no és l'Anna Covet, regidora de Cultura, és el cartell d'aquesta festa de tardor, que aviat sabreu com és i que coneixereu a l'artista. Després, també us parlarem una miqueta de les cosetes que anireu trobant aquest any a la festa de tardor, alguns canvis relacionats amb la tercera cosa, que és la inauguració de l'exposició, de les exposicions del 30è aniversari del Ball d'Entremesos i el 40è aniversari del Correfoc a Sant Feliu. D'acord? És una data molt senyalada, són unes efemèrides xulíssimes i bé, esperem que disfruteu molt de tot el que veureu avui. Després anirem tots junts a l'exposició i estic segur i convençut que flipareu i us agrada molt i la podeu estar venint a veure, si no m'equivoco, fins al dia 20 d'octubre, si no m'he equivocat, si no algú després ens corregirà. Llavors, per començar, dono pas a l'Anna Covet, regidora de Cultura, que, bueno, què ens explica, Anna? Bé, gràcies, Jan. Bé, bona tarda a tothom. Bé, ahir ja vam començar a escalfar motors, no? Concedint el mocador d'honor a la Clara Rius, que l'he vista per aquí. No sé on està. Aquí. Home, s'havia de dir també el teu nom avui. Bueno, esteu tots convidats el dia 10, que li donarem el mocador en el ple extraordinari que farem. I bé, volia donar les gràcies també a la FETS per tota la feinada que ha fet, no només a la Junta, sinó a totes les colles que en formen part, perquè sense elles i sense ells no s'hagués pogut fer aquesta exposició dels 30 anys de seguís i els 40 de Correfoc. I bé, també volia donar les gràcies al jurat, que ha participat en l'elecció del cartell guanyador d'aquest any, i bé, li dono la paraula ja a la nostra alcaldessa, a la Lourdes Borrell. Vine cap aquí. Sí. Tant. Avui és un dia especial. Avui és el dia en què també, a part del dia especial que va ser ahir, Clara, importantíssim per tots nosaltres, com bé vaig dir en el ple, pues, 3 generacions l'altre dia en el 75 aniversari de l'Esbar allà en el centre parroquial on va néixer l'Esbar ballant. Ve d'una gran família, però a més la Clara, la seva inclusió dintre del món de la cultura popular i tradicional, ja vaig dir també que no solament és anar seguint el que tenim de les tradicions, sinó és crear-les. En un d'aquests espais que ara tenim d'entremesos també, d'aquests 30 anys, la Clara també va fer una de les peces que des de les que es toquen, es ballen i les podem seguir. Per això feu-li un fort aplaudiment perquè un gran treball al llarg de tots aquests anys, 30 anys també, treballant per la cultura popular. I com ella, que serà la dona número 8, van començar l'any 2008 també amb el Marcelí i la Cristina, després amb la Remei el 2010, fins a arribar, en aquest cas, en el 2024, amb la Clara, com a dona també. Era important que també demostressin que les dones han format part de les colles durant tots aquells llargs anys i és important el seu treball i la seva inclusió, perquè també és un clar exemple de transmissió del que van ser la seva mare, que va començar a ballar a l'Esbar i era de les més grans l'altre dia, la transmissió amb ella, a l'altra germana, la Marta també, i a més, ella a les seves filles. Llavors, d'aquí ve la cultura popular i tradicional. Per nosaltres és el nostre patrimoni importantíssim dels béns materials i els immaterials, com són la música i les danses, i en aquest cas també el nostre seguici. 30 anys que ho podreu veure aquí. No vull desvetllar el que hi ha dintre, o sigui que com que és una exposició fem sorpresa, jo no diré tampoc res. Però els 30 anys, els 40 anys del Correfoc és important. Els 40 anys de la Garsa, els 75 del Ball d'Esbar, els 35 dels Diables Rojos,
Són moltes celebracions i el que hem tingut durant aquests mesos enrere, que tampoc no vull deixar-ho de dir. Els nostres gegants, els gegants de la ciutat, que han pogut tindre els vestits nous, i per Sant Llorenç, que des de l'any 65 no començaven les festes, tenim els nostres gegants vells. Gegants vells que ara són nous, però almenys han començat ja amb les festes de Sant Llorenç. Avui, amb un repic també, qui ha sigut el guanyador del cartell? S'han presentat 31 persones en aquest concurs. I tenim el Jaume, vine cap aquí Jaume, un fort aplaudiment al Jaume, que és el que ha guanyat el concurs. M'acaba de confessar que també ha guanyat el concurs del cartell de la Patum, o sigui que és tot un honor, en aquest cas, Jaume. És dissenyador, creu en la cultura popular i tradicional. Ens havia vingut a veure el nostre correfoc ja fa anys també, que m'ho ha comentat. Ha estat aquí, ve de Manresa i de Navas, però bueno, més de Manresa que ja hi viu. I ara sí que destaparem aquest cartell. Et sembla? Jo li vull agrair, abans de destapar també, el que li han fet fer. Recordeu que l'any passat també ens vam trobar amb un cartell que resultava que els castellers no portaven la vestimenta que tenim a la nostra ciutat. I va posar el tema del color magenta. Aquesta vegada també ha tingut que fer uns canvis perquè ens sentem tots i totes representats. O sigui que, preparats? Jaume Gubianes, que ha intentat representar totes les nostres festes, totes les nostres entitats, totes les nostres associacions. És difícil, no era fàcil, no ho tenia gens fàcil, però som una ciutat capital del Baix Llobregat on les entitats estan al cor de tots nosaltres. La festa de la tardor és la festa de tot i de tota la ciutat, que ens fan ballar, que ens fan vibrar, que ens fan sortir al carrer, però sense l'esforç de tots aquests anys, que són moltíssims. Estem dient 40 anys al correfoc. Els ministrils que han treballat, la Clara, que també ha fet la seva inclusió amb aquesta nova tonada, que també està dintre dels entremesos. Sense tot aquest treball de totes les persones que al llarg de tots aquests anys, fins a arribar avui, han estat posant el cor i l'ànima en fer-nos sortir, en fer-nos sentir aquesta festa tan nostra, no estaríem avui aquí. O sigui que, Jaume, moltíssimes gràcies. I ara sí que ens has d'explicar una miqueta el cartell. Moltes gràcies, perquè això dels concursos de cartell sempre és molt complicat, perquè no hi ha una solució única i després, si n'hi ha 39 que estem allà lluitant per estar per allà. A veure, jo el tema aquest any, com que hi havia l'aniversari del seguici, quan em vaig plantejar el cartell, jo soc dissenyador gràfic i participo en forces concursos i sé que això és la guerra mundial, no? Però quan em vaig plantejar el cartell vaig dir, ostres, ja ho tenim, perquè a l'haver-hi l'aniversari doncs em va semblar que el del seguici era una cosa molt especial i que anava bé a mi per poder plantejar una solució. El seguici té una cosa molt bona, que és que jo entenc que la cultura popular, la gràcia de la festa, és que l'Ajuntament pot organitzar balls i tot això i podem anar allà a disfrutar-ne, però la gràcia de la cultura popular és la implicació de la gent. I després el seguici, jo penso que és com una joia que es té, que és de dir, és molt variat i és la porta d'entrada a la festa de la gent, perquè tota la gent d'alguna manera és una mica protagonista. I no només d'una manera, sinó que cada entitat o cada grup té la seva idiosincràsia. I després jo penso que és molt ric i que és una cosa a recuperar, que molts pobles s'està fent, que antigament ja potser existia, i jo penso que això dona molt valor a la festa.
Quan vaig veure lo de Sant Feliu a l'hora de plantejar-me el cartell, em vaig començar a documentar tot això i dic, bueno, ostres, això és que és una passada, perquè és que, a més, la gamma de color la donen les comparses i tot això, i per tant, jo el que em vaig plantejar és de dir, aquí farem doncs, la foto de família, val? I la mateixa foto de família dona uns colors que són els nostres colors propis i que d'alguna manera ens doni identitat com a poble. I per tant, d'alguna manera, lliguem una mica les dues coses. El ser nosaltres, no? El nostre poble, i l'altra cosa és la participació de la gent, o sigui, la cultura popular, la gent i els elements aquests que són la porta d'entrada a la participació. Per tant, això és com una foto de família d'aquests i un homenatge al seguici, i el cartell precisament es diu Per molts anys. Bueno, ara sí que li passo la paraula al Jan, que ens acabarà d'explicar. Entre tots i totes, penseu que hem de celebrar aquestes festes de tardor aquest any encara amb moltes més ganes, amb aquesta gran celebració. O sigui, que visca les festes de tardor i visca la nostra ciutat, visca Sant Feliu. Sobretot totes les colles i tots vosaltres, que us mereixeu un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume, per aquest cartell. Se creu, et dono l'esquena. Hòstia, ara se'm creu. Perdó. Val, llavors ara faré una mica un carrusel, que és parlar molt ràpid de pas per pas. Què hi haurà aquesta festa de tardor? Què ens trobarem, d'acord? Evidentment, el pistoletazo de sortida és avui, d'acord? És la presentació d'aquest cartell, que us fartareu de veure'l, d'acord? I l'exposició. No us faré molt d'espoiler de l'exposició, perquè després vindrà el meu company, el Jaume, i que és la mente pensante. Hi ha més d'un Jaume aquí. És la mente pensante d'aquestes exposicions, llavors ell us explicarà amb molt més detall i flipareu, estic convençut. D'acord? Llavors, jo aquí tinc la meva xuleta perquè la meva memòria no és el que era. Llavors, per començar, oi tant, avui tenim la presentació del cartell i les exposicions, que ara anirem tots a veure-les, d'acord? I quin és el següent pas? Tindrem, que això encara és una mica secret, però tindrem un concert a la Sala Ibèria el dia 4 d'octubre, que serà un concert on veurem l'evolució de les cançons i les músiques del Ball d'Entremesos. D'acord? Perquè no sempre hi havia hagut torno a començar. No sempre hi havien hagut totes aquestes cançons, sinó que van anar afegint-se, així com tots els instruments. Al principi eren 4 gralles i ara som una orquestra sencera. I això, guardeu-vos la data, el dia 4. També, el dia 4, podeu anar al Cine Baix, el vostre cine de referència, ja sabeu, i podreu veure una versió comprimida i reduïda del Ball d'Entremesos de l'any passat, que el vam gravar en directe, en format streaming, i el podreu anar a veure al Cine Baix. Per tant, ja sabeu on és el Cine Baix, no us vaig a dir, podreu anar quan vulgueu durant el dia de divendres, d'acord? Seguim. Assaig general del Ball d'Entremesos el dia 6 d'octubre, sabeu que ens agrada assajar-lo, anirem a la plaça 8 de març perquè tot surti bé, farem una passada, farem 2 passades, podreu anar a animar-nos, que ho farem genial. Les colles també ficaran allà les seves paradetes de les seves coses perquè ho tingueu tot preparat per la festa de tardor i aneu tots ben vestits, d'acord? I allò serà, vamos, l'assaig general. Ja ha sortit tot perfecte. Que qui hagi fet teatre sap que l'assaig general va tot sempre fatal. Llavors, el primer acte, el lliurament del mocador d'honor. Ja sabem que és la Clara, doncs no te'l donarem fins al primer dia de festa de tardor. T'hauràs de quedar aquí. Llavors se li donarà a la sala de plens, allà donarà el xupinasso aquell d'inici i vindrem cap aquí, cap al Palau Falguera. Llavors aquí ja la olla ja va bullint i les colles sortirem d'aquí, com cada any. On acabarem? Acabarem a la plaça 8 de març, que ja ens la coneixem. El recorregut potser canvia una miqueta, ja veureu que agafarem el carrer Sant Josep, així fem una miqueta més de volta, però l'inici i el final és el mateix. Ara bé, recordeu el concepte de les grades? Bé, doncs seguim tenint grades, però hem tret la grada del final per deixar una mica més d'espai obert, però el volum de grades segueix sent el mateix, perquè la quantitat els metres de grada, els que hem tret pel davant, els hem posat pels costats. Llavors tindrem com més grada així més llarga. I cabrem, jo m'atreviria a dir, que uns quants més. Després, això, el seguici Ball d'Entremesos, enguany fa 30 anys, que no són pocs, i, que no se m'oblidi, aquest any s'hi ha afegit un ball nou. Aquest any, el col·lectiu que són els Diables Infantils tenen el seu propi ball. Llavors, aquest any no us podeu perdre el seguici de cap de les maneres.
d'acord? També us informo que enguany també hi haurà un streaming, també ho podreu seguir, d'acord? No cal que vingueu, tot i que si teniu lloc jo us convido a venir, i bé, no us ho podeu perdre perquè hi ha aquest ball que l'estrenem, la cançó del qual la podreu escoltar per primer cop al concert que us he dit del dia 4 a la Sala Ibèria. Què més us haig de dir? Perdoneu, A veure... Ai, el meu cap, de veritat. El dia següent, ja anem al dia 11, tindrem el correfoc infantil amb la seva tabalada prèvia, d'acord? Ja sabeu que tots els correfocs aquí ens agrada fer-los amb una tabalada al principi i el correfoc infantil, per suposat, acte seguit, com ja he dit, d'acord? El recorregut pels fans, sabeu que l'any passat va començar a la plaça Catalunya i va acabar a la plaça de la Vila. Què més us haig de dir? Aquest any, el dia 11, també tenim la tabalada nocturna, un dels actes més nous d'aquesta ciutat, però que també funcionen de meravella. Llavors, aquest any la tornem a tenir. És festa de 4 dies. Venim d'un parell d'anys de festa de 5 dies, així com més relaxadet. Doncs aquest any són 4 dies de tralla constant. Vull dir, és popó, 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 popó. No us cansareu. El dia 12 d'octubre, què tenim? Tenim les matinades de grallers. Sí, senyores i senyors, a les 8 del matí començareu a sentir gralles pels pobles de la ciutat. Visca! I per si no en teníeu prou, a les 10 que comença la galejada de trabucaires. Llavors, a partir de les 10 també podreu anar sentint els trets que disparen a l'aire els nostres companys de trabucaires amb totes les seves colles convidades que ens porten aquest any. Què més tindrem? És que el dia 12 és el dia... És que no us podeu avorrir, és que és impossible, perquè tenim el Cercavila de Bastoners, tenim la trobada de gegants i també tenim la Diada Castellera. Per tant, el dia 12... Bueno, ja us podeu dividir, perquè és que no sé com ho fareu. Què més tenim? Doncs mireu, el dia 12, després de tot aquest matí, de molta cosa i tal, anireu a dinar, dinareu tranquil·lament, però no podreu fer gaire la digestió perquè us tocarà anar a la tablada del correfoc i al correfoc que ve després. No us amoïneu, el correfoc no és com anar a la piscina, no heu d'esperar a fer-vos la digestió. I bé, tindrem el correfoc enguany, fa 40 anys, i no vull dir res, però hi ha una bèstia que també fa 40 anys, potser passen coses. Potser passen coses. Amb això vull dir que no us ho podeu perdre, vaja, Això seria el correfoc, i ja passaríem el dia 13, que seria el diumenge, teníem el Cercavila de colles i el vermut de músics que fan mentrestant a la plaça de la Vila. Enguany hi haurà un altre grup de músics, tindrem 2 grups de músics, per tant, també, si voleu esperar-vos a la plaça de la Vila, ho podreu anar seguint. I acabaríem amb l'acte de la tarda, que és la mostra de l'Esbar Sant Feliu, i acabaríem amb la nit del foc a la plaça de la Salut. I així tindríem, doncs, així en marc general, la festa del tardor d'aquest any. I jo crec que no m'he deixat res. Llavors, si aplaudim el meu company, el Jaume Vilà, que vindrà ara mateix aquí amb mi, acompanyat, ell us farà 5 cèntims del que esteu a punt de veure amb l'exposició Les Exposicions. Endavant, Jaume. Bona tarda. Sí, perquè el Jan és més baixet que jo. Hola, molt bona tarda. M'he fet venir aquí també a l'Alba, que conjuntament amb la Núria són les 2 persones que ens han ajudat a dissenyar més la part artística de les exposicions. Portem ja treballant amb les expos ja des del mes de, no sé, abril, març, conjuntament amb les colles de la Federació, i doncs avui us presentarem les 2 expos que trobareu aquí entre les sales nobles del Palau Falguera. Diguéssim que l'accés habitual no serà per les terrasses, sinó serà per la porta principal on s'accedeix a l'Escola de Música, però bueno, avui ho hem fet així especial conjuntament amb la presentació perquè tingués tot una miqueta de connexió. Què trobareu a dintre? Doncs la primera sala que trobareu serà un record al correfoc, als 40 anys del correfoc. Hi haurà els tratges originals de moltes de les colles de diables i les bèsties de la ciutat, amb el plafó de benvinguda a l'exposició. I una vegada entrem a la primera sala trobarem la història i els orígens del correfoc, no només a Sant Feliu de Llobregat, sinó on es van originar els correfocs a Catalunya, després com va sorgir el correfoc d'aquí Sant Feliu de Llobregat i el ritual festiu. Què vol dir el ritual festiu? És els passos que segueix el nostre correfoc, els actes previs i posteriors, i doncs ens volen explicar què conforma el correfoc. No només és l'acte en si, sinó hi ha la tabalada, hi ha l'encesa del campanar, hi ha el correfoc i l'encesa de les bèsties de la ciutat, i després hi ha l'arribada a la plaça final amb el piromusical. També explicarem la importància de la colla dels cremats durant el desenvolupament del correfoc
i gràcies a testimonis com l'Àngel Merino o el Jordi Rius doncs, hem pogut construir aquesta exposició conjuntament, el Raül Vázquez és qui s'ha encarregat d'escriure l'exposició del Correfoc, que li volem agrair molt la redacció, un fort aplaudiment per ell. Llavors, aquesta exposició avui no, estem acabant de resoldre aquest problema tècnic, però en principi trobareu uns QRs que també podreu escanejar i podreu escoltar de primera mà d'aquelles persones qui van crear aquesta tradició de la ciutat, explicant-nos què van fer, com va sorgir i per què ho van fer, d'acord? Un cop hem passat la sala del Correfoc, doncs entrem a una sala a mitges on trobarem els vestits del Jordi i la Montserrat del 2013 i els vestits del Guillem i la Violant, els anteriors, els que van estar en el 25è, no els que porten actualment, que són els nous, a part de les figures originals del Banyetes i la Rabanyuda, que conjuntament amb les banyeteres, que és la colla que els porten, els han cedit per exposar-los, i és la sala prèvia amb el plafó inicial del Seguici i Vall d'Entremesos, als seus 30 anys. Una vegada entrem dintre de la sala del Seguici i Vall d'Entremesos, trobarem 8 plafons que ens explicaran també els orígens i, sobretot, terminologies que potser la gent no coneix, com què és un entremès o què és l'imaginari festiu o què és un seguici, d'acord? Llavors, també és una feina de pedagogia perquè, clar, només coneixem l'acte, però hem d'entendre també d'on ve tot plegat i de quines parts també de Catalunya es va inspirar la gent que va crear el d'aquí Sant Feliu. Després, doncs, també explicarem el ritual festiu del del Vall d'Entremesos de Sant Feliu, que està conformat des de l'entrega del mocador d'honor, que enguany li donarem a la Clara Rius, i després de la sortida aquí al Palau Falguera, el posterior primer Vall d'Entremesos i el segon Vall d'Entremesos. Això és tot. També trobarem una part dedicada a la música, que són els ministrils de Sant Feliu, els que ens han creat les músiques del Vall d'Entremesos, i diferents maniquís de gent participant del Correfoc i del Vall d'Entremesos. I això és tot. En principi, només us queda gaudir de les exposicions i fer-vos les vostres, que ens han costat bastant, però conjuntament amb tothom qui hem participat, sobretot a la Junta de la Federació i a les seves colles, a les dissenyadores i a l'Ajuntament, doncs l'hem tirat endavant. Així que moltíssimes gràcies i esperem que la gaudiu. Doncs ara, si voleu, ens aixequem i anem cap a dintre a gaudir de les expos. Primer, perdoneu, farem les fotografies protocolàries i després entrarem.